Doncs anem a començar amb aquesta sessió plantejada més com una sessió, com deia el director, una sessió de debat. Però abans de donar la paraula als ponents, doncs els explicaré una mica quina és la dinàmica que seguirem durant la sessió perquè puguin seguir-la amb més facilitat. Llavors, la sessió l'hem dividit en... Vale, perfecte. Doncs com dèiem, hem dividit la sessió, com que és una sessió densa i tenim moltes persones a la taula, l'hem dividit en 5 parts per tal d'organitzar una mica la informació. Hi ha una primera part introductòria al tema en què prendran la paraula només 3 dels ponents perquè la intenció és només això, presentar de què anem a parlar avui. Tot seguit tindrem les 3 parts centrals del debat, els 3 punts centrals, en els quals intervindran tots els ponents, ho faran sempre en el mateix ordre, començarem sempre pel professor Víctor Gómez i ho farem en aquest, o sigui, des de la seva dreta cap a l'esquerra. I en cadascun dels blocs, cadascun dels ponents disposarà de 5 minuts per exposar les seves idees sobre unes preguntes que se li han plantejat en relació amb aquesta qüestió. I finalment tindrem un espai de conclusions, de debat i d'aportacions de les preguntes que tingueu com a públic. Per a cadascun dels blocs, com deia, hi ha un temps limitat i perquè pugueu anar seguint quina és la temàtica que s'està tractant en cada moment, en cada bloc farem aparèixer a la pantalla les preguntes que hem realitzat per endavant els ponents perquè prepareixin aquesta sessió, de manera que, si bé no necessàriament ells contestaran exhaustivament totes les preguntes, sí que el que els hem demanat és que donguin una visió general, seguint aquest guió de preguntes, sobre els temes que es plantegen. A l'acabar cada bloc passarem al següent i vostès poden també fer arribar les seves preguntes al llarg, en qualsevol moment de la sessió, amb els papers que els hem donat al principi de la sessió. En qualsevol moment que tinguin una pregunta o un comentari a fer, només que aixequin la mà, tenim les nostres col·laboradores, l'Úrsula i la Berta, a banda i banda de la sala, que només aixecant la mà doncs els aniran recollint les preguntes. Això ho he fet també per agilitar després el que és la participació del públic al final de la sessió. Aquestes preguntes les recollirà el meu col·lega, el Manel Capdevila, a la primera fila, que farà de la veu del públic al final de la sessió. Les ordenarà i una mica doncs, les que estiguin repetides les eliminarà. I bé, això és una mica sintèticament el que serà la dinàmica de la sessió. Anem doncs a començar en el primer bloc d'introducció, la presentació del tema. I té la paraula el senyor Víctor Gómez. Bé, gràcies, Marta. Clar, tenim poc temps, però jo, ni que sigui 10 segons, voldria agrair al Centre d'Estudis Jurídics el finançament de la recerca que vam fer amb el Sergi Cardenal, amb la Mirencho Corcoy, amb el Juan Carlos Hortal, la Mireia Balaguer i amb l'ajut també del Jaume Ombrado, que és una mica el que dona lloc o dona objecte a la sessió d'avui, i també molt agraït al Manel i a la Marta per la confecció d'una sessió que tant de bo surti bé, però com a mínim té el mèrit o la virtut d'estar configurada d'una manera molt original, jo crec que molt exhaustiva, i de fet jo ja estic incomplint, perquè teòricament això ens obliga a ser molt estrictes amb el temps i jo no ho estic sent. Bé, la primera aportació efectivament és a la marc de la presentació del tema, i bueno, aquí se'ns formula una sèrie de preguntes com ara què és la responsabilitat personal subsidiària per impagament de multa, com està regulada el Codi Penal i si la reforma de 2015 modifica d'alguna forma o no aquest escenari. Bé, òbviament no hagués calgut una recerca com la que hem fet per contestar aquesta pregunta, és una pregunta simplement de posicionament o per centrar el tema. El Codi Penal, tots sabeu que hi ha 3 classes de penes, les privatives de llibertat, les privatives d'altres drets i la pena pecuniària o pena de multa, i concretament en aquesta classificació l'article 35 classifica com a penes privatives de llibertat les mesures que es poden incloure en el concepte de responsabilitat personal subsidiària
per impagament de multa, tot i que i això ja és un punt curiós, de les tres mesures possibles, la presó, els treballs en benefici de la comunitat i la localització permanent, només la presó i la localització permanent són en sentit estricte penes privatives de llibertat. Per tant, s'inclouen, diguéssim, els treballs en benefici de la comunitat, que són penes privatives d'altres drets, dins d'una pena que en si mateixa es considera privativa de llibertat. El funcionament de la pena ve de la responsabilitat personal subsidiària per impagament de multa, ve recollit a l'article 53, i la dinàmica de funcionament és senzilla. Quan per via voluntària o per via de premi una multa imposada com a pena resulta impagada, aquesta multa és substituïda per alguna de les tres mesures previstes com a responsabilitat personal subsidiària per impagament de multa, és a dir, ja hem comentat presó, localització permanent o treballs en benefici de la comunitat. El propi article 53 en l'apartat primer recull una mena de taula d'equivalència en virtut de la qual per dues quotes impagades s'hauria de complir si finalment s'apliqués la responsabilitat personal subsidiària per la via de la privació de llibertat en presó un dia de presó. En el cas de la localització permanent es regula d'acord amb el previst article 37.1 sense els límits previstos per aquest article, i en el cas del treball en benefici de la comunitat una quota impagada equivaldria a una jornada de treball en benefici de la comunitat. Un cop substituïda la pena de multa, el compliment de la responsabilitat personal subsidiària, com és lògic, extingeix no només la pròpia responsabilitat personal subsidiària, sinó la multa com a pena substituïda. I després, a partir d'aquest escenari general, aquí només ho citaré, sense ànims d'entrar en el detall d'això, que tampoc és pròpiament el que ens acaba d'ocupar, doncs es plantegen problemes aplicatius, com ara, per exemple, clar, si les taules de convalidació són dos quotes impagades per dia de privació de llibertat, o per una quota impagada equival a una jornada a través en benefici de la comunitat, per exemple, en el cas de les dues quotes, què passaria amb la tercera, amb una quota senar, no? Si s'hauria de considerar o no i com efectes de la conversió a dies de presó. O, per exemple, què passaria amb les quotes impagades o les quotes parcialment impagades, una quota pagada només en una part. O què passaria, per exemple, amb els casos on la substitució ja s'ha produït, s'està complint privació de llibertat per dies, que al final és el que ens ocupa aquí, per pocs dies, i en el context del compliment d'aquests pocs dies de privació de llibertat resulta que s'acaba pagant la multa, si això deixaria sense efecte la privació de llibertat o no. Aquests aspectes no estan recollits al Codi Penal, però són aspectes que el dia a dia de la responsabilitat penal subsidiària planteja i que d'una forma o altra s'han de resoldre. Per acabar aquesta primera presa de contacte amb el tema i cenyir-me al temps previst, la reforma de 2015, l'operada per la llei 1/2015, no canvia el sistema de responsabilitat personal subsidiària previst a l'article 53, per bé que, de fet, quan nosaltres o quan els companys del centre d'estudis configuraven els diferents ítems de la jornada, sí que va sortir un primer dubte a aquest respecte, que és què passa amb una cosa que sí que ha fet la reforma 2015, que és eliminar les faltes, quan se sap que aquestes infraccions penals lleus, les antigues faltes, són justament les que tenien prevista en principi pena de multa, l'impagament de la qual podia donar lloc a la responsabilitat personal subsidiària. Per tant, diguéssim, una infracció prototípica que derivaria en responsabilitat personal subsidiària era l'antiga falta. Llavors, la pregunta era evident. L'eliminació de les faltes comportaria una menor aplicació de la responsabilitat personal subsidiària. Doncs bé, per avançar algun element que consta la recerca i que després segurament sortirà, una part molt important, hem quantificat que més o menys un 65% dels reclusos no classificats, i dels reclusos no classificats més o menys un 90% ho són per responsabilitat personal subsidiària per impagament de multa, estan en aquesta situació per la comissió d'infraccions lleus contra el patrimoni, molt singularment furs amb un perjudici inferior a 400 euros. Bé, aquesta antiga falta ha esdevingut una infracció lleu, és a dir, no ha desaparegut,
i continua tenint prevista una pena de multa, una pena de multa d'un a tres mesos. Per tant, això continuarà sent un caldo de cultiu evident d'eventual responsabilitat personal subsidiària quan no aquesta infracció lleu esdevé una infracció menys greu com a conseqüència de concurrència d'alguna de les circumstàncies de l'article 235. Jo, de moment, amb aquesta primera presa de contacte ho deixaria aquí. Molt bé, doncs bona tarda a tots. Jo sóc la Míriam i agrair al Centre d'Estudis que m'hagi ofert la possibilitat de venir avui aquí a intervenir en aquesta jornada. Jo no he format part de la recerca i per tant he tingut coneixement dels seus resultats ja quan estava feta. M'he limitat a llegir-la i a pensar en les preguntes que m'havien proposat avui. A veure si en podem treure algun punt d'acord o algun punt de resolució. Pel que fa a la incidència en el jutjat d'aquest tipus de responsabilitat, d'aquest tipus de pena, perquè és una pena al final, el que jo veig en el meu jutjat és que tinc molts mitjans personals i materials destinats a l'execució dels impagaments de multa. Dels 9 funcionaris que tinc, hi ha una persona que es dedica únicament a executar les penes imposades per delictes lleus abans faltes, i això en el volum del jutjat és una persona és molt, com a mínim per mi és molt. És cert que en els últims mesos això està començant a canviar, ja me'ls ho comentava amb la cita, i m'estic plantejant una reorganització, jo i el lletrat de l'Administració de Justícia, una reorganització del jutjat perquè a partir de la reforma última del Codi Penal el nombre de delictes lleus, abans faltes, per posar-li un nom, no és exactament el mateix, però per entendre'ns, ha baixat moltíssim. I tenim un número baix perquè el que està passant és que els furtadors reincidents, que era el percentatge més alt que teníem de faltes amb sentència condemnatòria ferma, ara estan començant a ser perseguits per delictes greus, perquè hi ha un article que estableix que la persona que ha comès 3 delictes lleus amb sentència condemnatòria ferma, el següent delicte lleu ja no és un delicte lleu, sinó que és un delicte greu. I aquí no ens n'anem ja a penes petites de presó, sinó que entrem en penes ja d'un mínim de 3 mesos de presó. I per tant, com a conseqüència d'això, he tingut un augment del volum de diligències prèvies perquè aquest petit furtador ja se'l considera el que és reincident. El reincident amb moltes sentències condemnatòries fermes seguides. Ja se'l considera que és un gran delinqüent i per tant s'aparta del marc de la responsabilitat personal subsidiària. I per això penso que a la funcionària ara li puc començar a col·locar alguna cosa més que no sigui únicament això. Però avui per avui encara no ho he fet i encara tinc a un funcionari únicament treballant en això. És una persona molt competent. Totes les modificacions de l'organigrama del jutjat i de les funcions dels treballadors del jutjat han respectat sempre que aquesta persona només havia de portar això, perquè es considera que és una tasca molt important, perquè afecta doncs, a privacions de llibertats, a embargaments, a pagaments de responsabilitat civil, i per tant és potser de les feines més delicades que tenim ara mateix. I aquesta persona ho fa bé i penso que és la que havia de portar aquesta tasca. Pel que fa als principals problemes, doncs, com en tot el jutjat, perquè es repeteix en altres àmbits, en altres funcions, altres treballadors, el problema que tinc principal és el de trobar a la persona condemnada per començar l'execució. O sigui, el primer problema que em tinc és aquest, perquè acostuma a ser normalment, habitualment, persones que no tenen un domicili fixe o que tenint-lo no agafen les notificacions. I llavors, la primera intent de notificació de la sentència per començar l'execució i per correu, per exemple, és una via que acostuma a ser fallida. Llavors ho intentem pel sac, no? Perquè vagi un funcionari allà personalment a notificar i normalment també acostuma a ser fallida i acabem tirant molt per notificació via policia. Perquè la Guàrdia Urbana normalment, que és el que coneix més aquestes persones, els més reincidents, doncs el trobin per Barcelona, notifiquin la sentència i a partir d'aquí poder començar a fer altres fases de l'execució que també implicarà haver-los de trobar una altra vegada i haver de notificar i requerir per altres coses. El que passa és que són persones que no venen al jutjat, no els tenim poc pel jutjat aquestes persones. Ho fem sempre o via policia, o via SAC, o via el que podem, però tenir-lo al davant el tenim poques vegades. Quan ve la persona i s'interessa pel compliment de la pena és quan fem una major personalització de l'execució de la pena. Però sense la persona al davant és molt difícil arribar a tenir un criteri sobre si s'executa la responsabilitat subsidiària, si es fa una suspensió condicionada a una cosa, a una altra, ens resulta complicat, perquè el desconeixement que tenim de la vida d'aquella persona, dels seus mitjans econòmics, de si treballa, si no treballa, és immensa, no? Tenim un desconeixement total. Per això el principal problema per mi és la falta de coneixement directe de la persona condemnada. Això s'afegeix a més que abans de l'execució de la pena el judici moltes vegades tampoc no apareix el denunciat, perquè pot no fer-ho. Té la possibilitat de venir o de no venir. Però pot donar la circumstància que jo tingui un procediment per delicte lleu, abans falta, un judici, una sentència i una execució d'una persona que no he vist mai.
no l'he vist mai. I en l'àmbit d'execució, i això la cita ho podrà dir també, perquè ella porta l'execució per delictes greus, és fonamental poder conèixer el que és aquella persona i què és la seva vida, per poder personalitzar, per poder especificar l'execució que més li convingui en cada cas. Llavors, per això, el problema per mi, el principal és aquest, no? Que per poder fer una execució acurada que pugui tenir algun tipus d'utilitat per la societat i per la persona condemnada, em cal conèixer unes dades que la pròpia persona no m'aporta i que jo per la via informàtica o per els mitjans telemàtics i informàtics al jutjat difícilment puc arribar a conèixer amb exactitud, perquè els nostres mitjans són limitats i perquè el que s'ingressa en treballs que no tenen una nòmina o que no apareixen en cap organisme oficial són absolutament impossibles de conèixer. O sigui que el principal problema seria aquest, el desconeixement de la persona afectada per aquella mesura. Hola, bona tarda. Bueno, jo parlaré des de la vessant de quan la persona ja ha estat condemnada i ha ingressat a presó. Jo estic a la presó de dones i clar, la casuística a la presó de dones potser difereix una mica a la presó d'homes. Per impagament de multa ens estan entrant moltes noies darrerament i ens estan entrant unes noies amb un perfil molt determinat. Noies molt jovenetes però que tenen criatures, noies que no tenen problemàtica toxicològica, mental, etc., que provenen de molta precarietat econòmica, que viuen moltes d'elles d'ocupes en diferents llocs, amb la qual la localització del jutjat ja es veu que ha estat difícil, i noies que així que arriben la preocupació és els nens que deixen. En general, els ingressos a una presó de dones, la preocupació sempre número 1 de les dones és no que passarà amb mi, sinó que passarà amb els meus fills, a diferència de la presó d'homes on també he treballat. No? Llavors, aquesta diguéssim, preocupació d'elles vers els nens, quan és per un ingrés de poc temps, doncs encara s'aguditza més. Primer, no hem pogut preparar l'ingrés, perquè l'ingrés ve de cop i volta, no és com una persona que ja està, diguéssim, amb la fase d'execució de la pena, que ha anat, que mica en mica ja va fent la idea que haurà d'entrar a presó. És una entrada de cop i volta en la qual queden uns nens desemparats. També cal dir que aquestes noies, la gran majoria, si no són monoparentals, doncs no són famílies monoparentals, els pares o els marits no estan acostumats a exercir l'educació ni la cura dels nens, amb la qual es fa la situació bastant insostenible. No? Llavors, què fem des de la presó de dones? Des de la presó de dones el que fem és pal·liar, o sigui, actuem pal·liativament en aquests casos. Sí que hi ha diferents perfils de noies, perquè us he explicat un perfil de noia que quasi sempre són noies que són primàries i que són delictes de fa temps, delictes que abans eren faltes. Però també hi ha la persona que nosaltres en diem de fondo de armario, que constantment està ingressant a presó i que ara ho està fent per delictes que abans eren faltes. I clar, aquest és un altre, diguéssim, un altre perfil d'interna, que tot i també sent jovenetes i també tenint una mica les característiques que ja he citat, sí que són reincidents, que venen moltes ocasions molt deteriorades, que venen a passar a la ITV, com diuen elles, o sigui, arriben allà, doncs, no tenen se'ls proporciona tot el que necessiten, l'assistència mèdica, fins i tot els treballadors socials corren per veure si poden arreglar-li juntament amb la treballadora social del seu d'allò una pagueta, que no arriben mai a acabar de tramitar perquè surten en llibertat i se n'obliden, però bueno, ja sabem que és aquest. Sempre hi ha algun dia en què li cau una mica més de pena i podem acabar de fer la feina. No? Però per la resta de col·lectiu, que és el que ens està entrant ara, que són noies, la majoria d'elles primàries, la veritat és que el que hem de fer és intentar que els efectes de la presó siguin tinguin almenys repercussió per elles. Ens hem trobat doncs, casos molt, molt difícils de poder solucionar. Sí que ha col·laborat tothom, fins i tot el jutjat a vegades, i recordo darrerament una noia que va entrar embarassada a punt de parir amb un nen de 3 anys que va anar-se a fer el DNI perquè el tenia caducat i allà, amb el nen de 3 anys sense saber qui deixar-ho en aquell moment, la va detenir la policia perquè tenia una tentativa de furt de feia 6 anys. Res més, només això. Clar, la policia
la va detenir, va anar al jutjat de guàrdia, el jutge era un jutge de guàrdia, no era el que estava allà, i el que va fer és posar-la a la presó, esperar a veure si el jutge que la reclamava, que decidia amb ella. Clar, de moment, amb aquesta noia hagués hagut d'ingressar corrents a Terrassa, pues això, perquè estava a punt de parir, amb les condicions en què entrava no era per fer un ingrés urgent, perquè el que necessitàvem era reanimar-la d'alguna manera i no estar esperant que vinguessin els Mossos altra vegada a buscar-la. I, bueno, vam fer una classificació en 24 hores, que jo sàpiga no s'havia fet mai, en 24 hores amb l'ajuda de tothom, i l'endemà semblava que la família, perquè sí tenia família, el que passa és que en aquell moment doncs, va costar trobar-la, la família va anar a pagar el que fos falta, i vaig trucar a la jutgessa i li vaig dir, venen a pagar, perquè si venen a pagar no cal que corri. I em va dir, no els he dit jo que vinguessin a pagar res. I em va dir la jutgessa, em sap molt greu tot això que està passant, jo no conec la persona que poso a la presó, jo tinc uns papers i tinc uns fets i tinc una funció que fer, però jo no conec a la persona que es deté. Jo vaig pensar, quina llàstima, no? Perquè a més em va dir, i trobo molt bé el que esteu fent i que ella pugui sortir, perquè sortirà demà de cap de setmana i ja ho arreglarem, no? Diu, trobo molt bé el que esteu fent perquè jo no puc fer-ho, perquè no tinc aquesta informació, no? Llavors, això és el que ens trobem casos com aquest, potser no tan extrem, però sí bastant semblant a aquest. Què passa amb les que... Ja, perdó. Bueno, doncs vinga, fins aquí. Molt bé, perfecte, gràcies a tots. Només per completar aquest primer bloc d'informació general, aportar-vos algunes dades. Aquestes dades provenen de la recerca de la reincidència penitenciària a Catalunya, que és una recerca feta des d'aquí, des de la unitat d'investigació del centre d'estudis, i que van publicar l'any 2015 i que podeu trobar completa a la nostra web. En aquesta recerca, entre moltes altres dades, aportàvem una primera anàlisi de les persones que l'any 2010, la recerca estava centrada en les persones que l'any 2010 van ser desinternades, van sortir d'una presó catalana i se seguia aquestes persones durant una mitjana de 5 anys per veure si havien reincidit. I ens vam trobar que hi havia, en aquest estudi, ens vam trobar que hi havia un 20,1% de persones escarcerades aquest any 2010 que havien ingressat a presó per un impagament de la pena de multa. És a dir, que estem parlant, com podeu veure, d'un percentatge bastant important de persones, d'un nombre total bastant important de persones, no? La infracció comesa per aquestes persones majoritàriament era una infracció de poca entitat, una falta, un delicte de poca entitat contra la propietat, i tota aquesta població presentava una reincidència penitenciària, és a dir, un nou ingrés a presó amb una taxa del 53,4%, és a dir, aquest quasi 54% de persones tornaven a la presó al cap d'un temps. Val a dir que la taxa general de reincidència en l'àmbit penitenciari és del 30,2%, per tant, estem parlant d'una taxa substantivament superior de reincidència en aquests casos. Una altra dada que també fa que pensar és que el nombre d'ingressos posteriors, és a dir, el nombre de reincidències posteriors, era una mitjana de 3 en aquesta població, quan en la població general la mitjana és de 1, és a dir, que triplicava el nombre de reincidències de la població general. A part, aquestes persones ens trobàvem que havien passat molt poc temps a la presó. La mitjana d'estada a presó era de prop de 40 dies, quan la mitjana general és de 1.350 dies, és a dir, és poquíssim temps, amb tot el que això comporta, com veurem segurament després al llarg de la sessió, de poc temps d'intervenció, de poc temps de treball en termes de reinserció, en temes de rehabilitació o de resolució de determinats problemes criminògens d'aquesta població. Es tracta, doncs, d'això, de persones que ingressen a presó per delictes poc greus, que ja estan poc temps, amb la qual cosa es pot treballar poc amb ells des del punt de vista de la rehabilitació i de la reinserció, i que protagonitzen, a més, nombroses entrades i sortides, amb el que això implica també de despesa pública dedicada a aquesta situació, que per altra banda no s'acaba de veure que s'hi trobi una bona solució. Bé, això és una mica el dibuix inicial de la qüestió que anem avui a tractar, i passem ara ja al primer bloc, i ara perquè s'ha...